Els sanitaris en vaga van tallar durant gairebé 10 minuts la Gran Via sense generar cap incident. Es manifesten per reclamar un canvi del model sanitari que no posi el focus en l'atenció hospitalària i es tingui més en compte l'atenció primària i domiciliària. Des dels sindicats han afirmat que la convocatòria ha plegat poques persones perquè la convocaven sindicats minoritaris, ja que els majoritaris no són partidaris a hores d'ara de mobilitzacions massives per evitar possibles contagis. Asseguren que les retallades en salut provoquen pèrdua de vides i que la pandèmia del coronavirus així ho ha demostrat. També demanen als usuaris que els ajudin en aquesta lluita. En el manifest del primer dia de vaga han reclamat una sanitat de gestió, titularitat i provisió 100% pública amb un conveni laboral únic del sector i protegint en tot moment els seus treballadors. La intenció dels sanitaris en protesta és fer vaga cada dilluns a partir de la setmana vinent a les 12 del migdia a les portes del Taulí. A tot Catalunya la vaga es mantindrà fins que Salut no es reuneixi amb ells per escoltar els seus precs. La vaga dels sanitaris ha coincidit amb el primer any des de l'inici de la pandèmia, un any en què s'ha posat contra les cordes tot el sector sanitari.